d'oli, que així és més fàcil de pelar. Veu? Tot ben sucadet d'oli. I al forn. L'aubergínia també, sigui ben sucadeta. La ceba no cal. I ja està a punt de posar al forn. Ara la ficarem al forn, que estigui calentet. A 200 graus, ja es veu. Molt bé. Que bé. Ha quedat ben... Ja està. No escalivadeta. A veure... La cebeta. Demà ho farà tot.